ingeniería física, ves las clases desde diferentes puntos de vista y después puedes aplicarlo con mayor versatilidad en el mundo real. Eso es lo que quieres decir. L'enginyeria física s'hauria de fer de matins, perquè tots aprofitaríem el matí, seríem una gent més competitiva, rendiríem més. Com los alemanes. Bueno. Segon punt. I tercer punt. Vale. Sí, sí. Tercer punt, aquí, TIC. O sigui, TIC, Escola de Telecomunicacions. I la GESPA? Bueno, jo no però, firmo bueno, la GESPA. GESPA no, però persianes amunt sí. Sí. Amb les persianes avall, amb la de llum que entra per aquí. I amb la llum elèctrica aquesta. Sí. Bueno, un moment. I tercer punt, que has dit lo de les assignatures, que jo penso que podrien estar una mica barrejades el que són les teòriques amb les pràctiques. Posar mecànica, termo, juntes amb totes les altres, pues passa el que passa. Què passa? Me viene aquí la cámara. El que també és una passada és que els professors que tenim aquí, almenys fins ara, són molt competents. Bueno, home, no, és molt millor un professor que sap menys però que transmet molt bé i sap transmetre molt bé el coneixement que ha de transmetre, que no pas un que en sap molt però és molt caòtic i no sap transmetre-ho. Si no menges molt i t'alimentes, pues no tens prou glúcids per pensar. I és una carrera que requereix pensar molt i tal. La principal raó per la qual vaig venir aquí a aquesta carrera va ser perquè tenia molta component de recerca. Aquí és que parlis amb qui parlis, va com tu i tothom és molt competent. Llavors, és que el dia que surti d'aquí, si haig de muntar alguna cosa, ja tinc els contactes fets perquè seran els meus compis. Tots molt competents. No, és que gràcies a aquesta carrera he après a valorar més els cinc pelats i els aprovats justets. Hi ha un nivell d'exigència. Sí, sí, sí. Comparat amb el batxillerat hi ha un salt important. Potser no estàs traient 10, però els coneixements que estàs guanyant són molts, tot i que tu no t'adones encara perquè no estem fent pràctica, però la teoria és forta i te n'adones que saps coses. Allò que els profes també venen i per intentar incentivar-nos nosaltres a la ciència, doncs ens diuen de fer algun projecte, com per exemple el del Fisidabo. Sobretot va ser una entrada a la part més experimental, que fins llavors no havíem fet res. Jo, per exemple, estic molt a gust a la classe que estic, hem fet molts bons amics, gent que, no sé, que pensa com tu, que potser no t'esperaves mai conèixer, i no sé, jo estic molt bé. Ara estem organitzant unes colònies de tota la carrera, que de moment hi han apuntades unes 90 persones, vull dir que és una cosa que hi va la majoria de gent. Qui d'aquí té molt clar quin somni té? De quin tipus de somni parles? El meu somni seria poder arribar a treballar d'enginyer en la gent que més ho necessita, amb Enginyers Sense Fronteres o altres organismes que encara no conec, però espero conèixer. A mi m'agradaria anar a treballar o a la NASA o al CERN com a somni. Jo em vull dedicar al món de l'automoció, a treballar en una fàbrica de cotxes, en dissenyant a nivell mecànic doncs, motors o diferencials o el que sigui. Vull creure que entre totes les coses que m'estan ensenyant aconsegueixi aprendre alguna cosa que se m'acudeixi aplicar-la per les energies renovables i dir això no serà degut a ningú més. Considereu que teniu un futur? Qui tornaria a matricular-se a enginyeria física?